Salut, aranyes! Avui el tutorial anirà de nenes petites. He preparat això per a aquelles que tingueu filles, netes, o filles o netes de les amigues, o alguna nena en qui poder regalar-li això. L'edat de la nena tant se val, perquè això va per mides, i ara us ho explico. Però ho podeu fer per la mida que vulgueu, d'acord? Llavors, com ho farem? Doncs el que hem de tenir és un fil base d'un color bastant neutre i després els fils que vulguem per fer les floretes, els colors que vulguem. Com si volem agafar un sol cabdell d'aquests que va canviant de colors i fer totes les flors del mateix color. Bé, jo les he fet així perquè m'agradava així, com que tinc molts fils, doncs he decidit fer-ho així. D'acord. Doncs anem a començar. El primer que hem de tenir és la mida que fa la nena de cintura, no, una mica més avall, d'acord? Per sota del melic, doncs hem de medir la nena quina mida fa. I a l'alçada de les costelles, també a la boca de l'estómac, diríem, també el contorn quina mida fa. Una vegada que tenim aquestes dues mides, doncs ja podem començar. Començarem fent el top. Per fer el top necessitem el fil base i un ganxet adequat per la mida. I farem, mireu, veieu que aquí al darrere no té per què arribar, de fet queda més mono així si no arriba del tot. Llavors, de tot el contorn que li hem medit a la nena, deixarem uns 6 centímetres o així, o calcularem 6 centímetres menys, perquè a més, com que el ganxet es va donant, de moment tindrem això, uns 4 o 5 centímetres, i com que es va donant, no volem que això al final quedi aquí junt. Per tant, començarem amb 6 i així acabarem l'estiu potser amb 4 centímetres de marge aquí. D'acord? Llavors, el primer que farem serà cadenetes suficients com per arribar a la mida desitjada. Per exemple, en aquest cas era, doncs si la mida eren 42, mireu que desfarem això perquè ho veieu bé. Imagineu que jo he medit a la nena que s'ho ha de posar i que m'han sortit 42 centímetres. Doncs jo aquí he decidit teixir-ne 36 i mig. Bueno, 36 podrien ser, d'acord? Ja és això que us venia dient, uns 6 centímetres menys. Doncs com començo? Doncs poso cadenetes suficients, jo em poso la cinta mètrica i vaig fent cadenetes, cadenetes, cadenetes i vaig medint, sense estirar ni estirar en excés. Imagineu que vaig medint, no estiro en excés, però tampoc ho deixo així que faci farbalar. Diguem que ho he d'anar posant ben recte, però sense estirar. Quan arribi a la mida desitjada, que en el meu cas són 36 centímetres, doncs començo a fer punt alt. I faig unes quantes passades de punt alt. Clar, quantes? Doncs depèn de la mida. Jo, això com que és per una nena molt petitona, he fet 3 passades, estic teixint el cotton soft de la Càtia amb un ganxet del 3, d'acord? Si vosaltres ho feu amb un altre material més gruixut o si ho esteu fent per una nena més gran, clar, això anirà com depenent de vosaltres mateixes. Una mica
diguem, de criteri, si és una nena bastant més gran, o sigui, si la mida és bastant més gran que això, doncs potser n'hi posarem 4 de passades, d'acord? 4 o 5. Però per una mida així petitona, jo crec que 3 passades és suficient. Doncs això, farem 3 passades. Quan... A veure, que jo aquí faré una mostra per poder-vos ensenyar, sobretot per poder-vos ensenyar com faig per anar minvant després. D'acord, recordeu, anem a baixar això, recordeu que per iniciar fem 3 passades, 3 cadenetes a l'últim punt teixit i ara en el següent ja comencem amb el punt alt, perquè aquestes 3 cadenetes corresponen a un punt alt. Si vaig molt ràpid, la persona que comença i que comença amb aquest projecte, doncs li recomano que vagi fent una ullada a projectes anteriors a on s'explica una mica més tots els punts, el per què es punxa en un lloc i no en un altre i aquestes coses. D'acord? Doncs bé, jo ara faig una passada aquí, però us podeu imaginar que és com si en fes 3. La primera és la pitjor, perquè sempre està tot molt més tou, no té cos, no es pot agafar bé. Veieu que jo les cadenetes les he fet molt sueltes, perquè no vull que em tibin. I en el cas de que en quedin molt sueltes, com és el cas d'ara, que el punt queda més apretat que no pas la cadeneta, després el punt sempre es va estirant una mica, però bé, al final puc fer una passadeta aquí baix de tot de punt baix. I em queda tot molt ben agafadet i subjecte. D'acord. Doncs imaginem que ara ja he acabat les 3 passades, aquestes 3 passades. Llavors, com ho faig per fer això? Doncs he de tenir la distància o la mesura de la nena d'una espatlla a l'altra o d'una aixella, diguem, la mida entre una aixella i l'altra. D'acord? Llavors, què faig? Agafo la tira de 3 passades, la plego pel mig, a veure, farem així perquè ara amb les flors i tot ja és difícil. La plego pel mig i poso un marcador aquí al mig. Una vegada que tinc el marcador aquí al mig, el que faig és, de la mida que he agafat d'aixella a aixella, de la mida que he agafat, divideixo aquesta mida per la meitat. Ja veureu. Aquesta nena tenia d'una aixella a l'altra 20 centímetres. Llavors jo he buscat la meitat, que era aquí, a veure, la tercera passada, aquí. No, n'he fet 4, no 3, n'he fet 4, perdoneu. Val, doncs a la meitat de la quarta passada he posat un marcador. Anem-ho a fer bé. Mireu, agafo la tira que ja he teixit, faig així i poso un marcador. Aquí a la meitat. Llavors, amb la cinta mètrica, com que he de fer 20 centímetres, m'adeixo 10 centímetres cap aquí
10 centímetres cap aquí i poso un marcador i 10 centímetres cap a l'altra banda i poso un altre marcador. I el marcador del centre ara ja el puc treure. D'acord? Llavors, què faré aquí? Doncs me'n vaig amb punt deslliçat fins al marcador. Punt deslliçat o punt passat. De fet, és més correcte punt passat. Ai, ara no el puc passar. Ja està. D'acord? A cada punt li faig un punt passat fins que arribi al marcador. Ja sóc al marcador. Molt bé. Trec el marcador. I ara el que he de fer és començar. Veieu que aquí ja comença a minvar a banda i banda. Doncs tant aquí al principi d'aquest marcador com al final quan arribaré a l'altre marcador he de minvar. He de fer 2 punts alts, els he de convertir en un punt alt. Per tant, el primer, de fet ara el podem fer amb cadenetes, faig una i 2 cadenetes i un punt alt aquí, però faig la meitat del punt, d'acord? La meitat del punt. Ara que ja tinc aquests 2 mitjos punts alts, els tanco junts. I segueixo teixint. Segueixo teixint tota l'estona, fins que arribo al punt abans del marcador. Veieu? Jo tinc el marcador aquí, el punt abans és aquest. Doncs aquí faig el mateix. Faig mig punt, torno a fer un altre punt sense acabar, el deixo a la meitat, i ara tanco tot junt. I em anirà quedant així, en diagonal. Doncs aniré fent totes les passades que calguin, veieu? Aquí he minvat un punt i aquí un altre. Quan tornava he minvat un punt i al final de la passada un altre. Aquí he minvat un punt i al final de la passada un altre. I així anem fent passades fins que provem això a la nena i veiem que això li arriba a una alçada prudent, com a l'alçada de les clavícules, diguem, d'acord? I ja està. Llavors què farem? Doncs jo aquí, perquè quedi més polidet, a banda i banda de totes les disminucions, he fet una passada de punt baix, perquè així queda una mica més polidet. Veieu? A veure si es veu. Aquests minvats queden així més polidets, més seguidets i més macos. Molt bé. El següent que he fet ha sigut els cordons. Per fer els cordons el que fem és... Ja us els he ensenyat a fer d'altres vegades, però bé. Agafem fil suficient. Penseu que per fer aquest cordó necessitem les 2 parts del fil. Per tant, hem de deixar fil suficient. Jo us diria que com a mínim 1 metre, si no una mica més. Si no voleu fer curt, deixeu una mica més. Llavors, punxem allà a la part on volem que surti el fil. Jo l'he fet sortir de les 2 parts altes, o sigui, les 2 parts d'aquí del coll, per poder fer un nus i un llaç, d'acord? I després he fet 2 tires bastant llargues que surten de la part alta
del cos, diguem, de la part aquesta que fa de cos. Doncs bé, enganxem el fil plegat per la meitat, ja us dic que heu de deixar bastanta fil, perquè si no se us acabarà ràpid. A veure, traurem aquest d'aquí. Val. Llavors, el primer que fem és assegurar amb una cadeneta i a partir d'aquí passo aquest fil per damunt del ganxet i teixeixo cadeneta amb l'altra. Passo aquest per damunt i teixeixo cadeneta amb l'altra. Passo aquest pel damunt, cadeneta amb l'altra. Passo aquest pel damunt, cadeneta amb l'altra. Aquest pel damunt, cadeneta amb l'altra. I així fins que tingui la llargada que jo desitjo. Després al final, per tancar-ho, ens quedem aquí com sempre, agafem els dos fils, passem una cadeneta i la tibem bé com si fos un nus. D'acord? Però veieu que va quedant així com un cordó. Queda molt mono. Molt bé, doncs això ho hem de fer en aquests 4 punts. Aquest, el de l'esquena, ha de ser suficientment llarg perquè després el cos el tancarem com si fos un cordó de sabata, d'acord? Passarem aquest d'aquí per la passada número 2 d'aquesta banda. Després per la passada número 3 d'aquesta banda i finalment per l'última passada d'aquesta banda. I amb aquest farem igual però a l'inrevés, d'acord? I quedarà com si estiguéssim lligant una sabata i el llacet aquí al final de tot. Així queda molt ben agafat, però a més fa goig perquè es veuen aquests encreuats. D'acord? Molt bé. Ara farem les floretes. De floretes a internet n'hi ha moltíssims patrons. Jo he agafat aquest patró perquè és molt senzill i volia fer una cosa molt senzilla i de coloraines per poder-ho posar amb això de les nenes de color rosa, doncs en general, no sempre, però en general el rosa els agrada força. Com faig les roses o les floretes? Doncs, com sempre, faig el nus, però aquesta vegada no l'apreto, el deixo així gran, veieu? Que l'he deixat perquè estic fent un círculo mágico, que en diuen en castellà, veieu? Faig el cercle aquest, amb la cua passa per dintre, mireu, faig com un cercle, faig així, el plego així, i llavors el giro. Per què? Perquè la cua curta quedi per sota, i així quan jo agafi aquesta per aquí, no s'escapi tot. D'acord? Queda com un nus. Si jo tibo d'aquí, tanco el cercle. Doncs aquí farem 1, 2, 3, 4 cadenetes a l'inici i un punt baix. A partir d'aquí en farem 3, perquè aquí de fet la primera era per agafar l'anell màgic. 1, 2, 3 i punt baix. 1, 2, 3 i punt baix. En tenim 3. 1, 2, 3 i punt baix.
tenim 4. 1, 2, 3 i punt baix. En tenim 5. 1, 2, 3 i punt baix. I ja tenim les 6 que necessitem. D'acord? Ara el que faré serà estirar per apretar l'anell màgic. D'acord? Estiro la cua aquesta. I ara em poso dintre del primer arc que he fet. Veieu que això són com uns arcs. Veieu? No sé si s'aprecia prou, però han quedat com uns arcs aquí. Llavors punxo dins el primer arc i faig un punt passat per quedar-me dintre. Ara faré 1, 2, 3 cadenetes. 3 cadenetes, 3 punts alts, punxant sempre dins l'arc. 3 punts alts. I 3 cadenetes més. I faig un punt passat dintre del seu arc i un punt passat dintre de l'arc següent. D'acord? I faig una altra vegada 3 cadenetes, 3 punts alts, 2 i 3. I 3 cadenetes. Un punt passat en el seu arc i un punt passat en l'arc següent. I procuro estirar una mica perquè aquest punt d'aquí, veieu aquest punt d'aquí? Que no quedi massa deixat, massa suelto. I repeteixo sempre el mateix. 3 cadenetes, 3 punts alts i 3 cadenetes. Punt passat i punt passat. Seguim fent tota l'estona el mateix fins que completem la flor. 2, 3 i 3 cadenetes. Veieu que va quedant així. Següent. Torno a estirar i 1, 2, 3, 1, 2, 3 i 1, 2, 3. I torno a fer punt passat en l'arc que em tocava i punt passat en el següent perquè quedi tot ben agafadet. Estiro i ara punxo per aquí al mig i m'enduc el fil cap al darrere. D'acord? Llavors aquí deixeu les cues una miqueta llarguetes, així com aquestes que he deixat jo. Ara acabem d'apretar l'anell màgic una altra vegada. Com que tenim els dos fils aquí, els podem enusar perquè no se'ns escapi res. I aquests fils mateixos seran els que utilitzarem per cosir la floreta al cos o a la faldilla, d'acord? Ara farem la faldilla, però amb aquests fils cosiríem la flor aquí. Perdoneu. D'acord, doncs anem a fer la faldilla. Per fer la faldilla, en principi és una mica el mateix. Posem cadenetes suficients per arribar a l'amplada que li hem mesurat a la nena, de cintura o una mica més avall de la cintura. Jo,
perquè fos graciós, sempre mediria una mica per sota del melic, perquè quedi el melic fora. Però, clar, això ja depèn de vosaltres. Llavors, què faig? Doncs aquí faig 5 o 6 passades de punt alt. Bé, suposem que amb això són totes les cadenetes que necessitem per fer la cintura de la criatura, d'acord? Doncs ara el que faig és mirar que no se m'encargoli la cadeneta, que estigui ben plana, perquè la he d'unir al principi amb el final. Molt bé. I ara el que faig és un punt passat, que el passo, no sé si s'ha vist prou bé, he fet aquí un punt passat i aquí el passo també. I ja està, pugem 3 punts de cadeneta i comencem treballant passades de punts alts. Si podem agafar de pas la cua aquesta i l'anem rematant al mateix temps que anem teixint, millor que millor. Veieu? Clar, vosaltres tindreu un cercle molt més gran que aquest. El que passa és que jo això ho faig només per fer la mostra. Tindreu moltes més cadenetes i fareu més passades. Jo ara només és per ensenyar-vos com faré. Heu de tenir l'elàstic preparat de la mida de la cintureta de la nena, una mica menys, perquè quedi una mica apretat, però no massa, clar. I cosit amb rodó. Si pot ser una goma de l'amplada que farem la cintura de la faldilla, millor, però si no, si ha de ser més estret, doncs més estret. Però l'ideal seria que tingués la mateixa amplada que la cintureta de la nena. O sigui, que la cintureta de la trinxa, diguem. Bé, anem fent tota la volta. Vosaltres heu de fer diverses passades, Jo ja us recomano això, que en feu 5 i la que fa 6 serà la que ara us explicaré com l'he fet jo. Bé, arribo al final de la passada, faig l'últim punt i tanco a la tercera cadeneta, doncs tanco un punt deslliçat o un punt passat. Bé, ja he tancat. Jo ara faria la passada número 6, representa, d'acord? És la vostra passada número 6. El que faig és girar això, la labor aquesta, girar-la, i l'última cadeneta de cada punt la faré lligada a la part alta del punt que li correspon. Mireu. Aquest punt correspondria amb aquest, d'acord, no? Doncs jo ara aquí posaria la goma, l'elàstic que he cosit ja amb rodó, el posaria aquí dintre i ara el que faria serà ara sí. Doncs punxaria l'última cadeneta, perdó, que he fet el fil per l'altra banda. L'última cadeneta la faria agafant la de la passada anterior, sí? Llavors, jo ara aquí faig
punxo el punt normal. Clar, és que amb una sola passada és molt complicat de fer això, però si en teniu 6 no és gens complicat. Faig una, dues i aquí enganxo el següent fil i faig un punt passat. I aquí torno a fer el mateix. Aquesta passada és així una mica emprenyadora, diguem, però ens quedarà la trinxa feta junt amb la passada i no tindrem costures ni coses rares, d'acord? Bé, una vegada que tenim això, que ho hem d'anar fent a tot el voltant, aquí ja comença la faldilla. Hem acabat la cintura i comença la faldilla, que la podeu fer per aquest cantó o per aquest. Mireu a veure quin cantó us ha quedat més polit. D'acord. A la primera passada, imagineu que aquí ja tenim acabada la cintura de la faldilla. La primera passada que farem serà 3 punts alts, o sigui, 3 cadenetes i un punt alt en un mateix punt. Després el següent, un punt alt. En el següent, 2 punts alts, punxats en el mateix espai. 2. En el següent, 1. En el següent, 2. En el següent, a veure, que faig el 2. 1. En el següent, 2. I així anem fent tota la volta per donar una mica de campana a la faldilla, d'acord? Perquè no quedi tou. Així li donem una mica de campana. Una vegada acabada aquesta volta, que és així, incrementant punts, a partir d'aquí teixirem sempre un punt a cada espai. Un punt a cada espai fins que tinguem la llargada. Ja veieu que els punts, ells sols, aquí al principi, es queden com més juntets i aquí al final es van obrint, i es van obrint per efecte del volantet aquest. D'acord? Llavors, quan vosaltres tingueu la llargada que desitgeu, jo us diria que curteta, que li tapi el cul i ja està, o sigui, el cul i les calces. Curteta, perquè és més mona, sí? Llavors, una vegada que tingueu aquesta distància, doncs començarem a fer el volantet. Doncs aneu teixint i fent això que us he dit. La primera passada, 1 i 2, 1 i 2, 1 i 2, i les altres passades, un punt a cada espai. Val? Doncs ja he tombat tot el tom. Punxo a la tercera cadeneta, faig un punt passat, d'acord. Ara imaginem que ja tenim tota la distància que volem, o tota la llargada de la faldilla abans del volantet. Com farem el volantet? Doncs ara que tenim la passada unida, farem 2 punts alts i començarem el volantet. Agafem baga i farem mig punt alt, i un altre mig punt alt punxat en el mateix forat. A cada punt de la passada anterior hi farem 2 mitjos punts. 1 i 2. 1 i 2. 1 i anirem així fent tota la passada.
de tal manera que doblem els punts que teníem a la passada anterior. D'acord? Una vegada que fem tota la passada així, amb 2 mitjos punts a cada cadeneta de la passada anterior, veieu que és això d'aquí, aquesta és la passada de mitjos punts. Doncs a la següent passada, a cada mig punt li farem 2 punts alts. Per tant, a la següent passada, a cada una d'aquestes cadenetes que hem anat deixant dels mitjos punts, a cada una d'aquestes li farem dos punts alts. Sí? A cada espai d'aquests, en aquest espai faig un punt alt i en el mateix espai, veieu que està punxada aquí, en el mateix espai torno a fer un altre punt alt. I farem tota la passada d'aquesta manera. Sí? I al final, la tercera passada del volantet és punt baix, és un punt baix a cada punt alt. Ara sí que és un a un, el que passa és que aquest punt baix li donarà la consistència necessària perquè quedi com més tieso i les ones quedin així molt més marcades. Sí? És el que ajuda a que el volantet tingui la gràcia. Són 3 passades de volantet. La de mitjos punts, la de punts alts i la de punt baix. I ja està. Quan acabem la passada tanquem, li posem les floretes, li podem posar les decoracions que vulguem. Sabeu que a mi m'agrada posar-li les etiquetes aquestes. I ja tenim un conjuntet per una nena petita. Espero que el feu. M'agradaria veure alguna nena vestida així aquest estiu. I què més dir-vos? Que moltes gràcies per seguir-me i espero que us agradi el meu canal. Adeu, ens veiem la setmana vinent.